Sols! Que ho volia parar. Ui, ja ho he fet malament. Quan filmo ni quan... Thank you.
Recte, recte. Cap allà. I es veu el cim. Sí. Jo vaig amb Puigdemont ja, que m'està esperant. El petit peric i el gran peric. Ui, hi ha gent que ha pujat, Està ple de... I al fons, el Mortier. Ui. Tenim neu, nois. Hem de donar-hi la setmana que ve. Sí, no? Montlleret 3. Montlleret 3.